Per experimentar de moltes maneres. De fet, tampoc hem fet un concert molt específicament pensat per un teatre i crec que s'hi adiu perfectament, no? L'experiència és molt bona. La primera vegada que toquem en aquest espai i esperem tu poder tornar, molt, si no molt aviat, d'aquí un temps. Thank you.
reflexen en el que està passant aquests dies pels carrers de... Sí, de Catalunya, Espanya i finalment del món, no? També el que està passant amb Fukushima, el que està passant doncs, amb l'alimentació a nivell mundial, el que està passant amb l'energia, és el que està passant amb els bancs, el sistema financer, no? Vull dir que no cal ser gaire adiví per veure que el sistema està amb hacke, no? Amb Jack Ma gairebé i que ja és hora de canviar. Si no fem alguna cosa, possiblement nosaltres ho notarem, però les generacions que venen a darrere patiran doncs, una molt mala gestió del que tenim. No? I dia 1 doncs és una proposta, són propostes, perquè pensem molt que aquest canvi ha de ser personal. Si un no canvia respecte al seu dia a dia, és impossible fer canvis globals. No? I aquesta és la solució, no? La màgica solució que tothom espera, de què passarà? Doncs hem de canviar cadascú amb els seus petits hàbits, les seves petites maneres d'entendre la vida, i això farà que tinguem un espai diferent per fer les coses. Moltes gràcies, Jordi. Som els vostres, no el moment de tornar a la convocada. Avui us vam presentar el nostre dia 1. Tots tenim un dia 1 per començar, individual i global. Ens agradaria dedicar especialment aquest concert a tots els indignats i indignades que hi ha a les places de Cabra de Catalunya. I el rei d'estat, perquè ells parlen del seu cop i diuen. Gràcies. Per la música, també tenim una pròpia crisi de sistema que també acaba afectant a la indústria, però també alhora nosaltres portem 18 anys en aquest ofici i n'hem passat amb molts colors. Llavors ens sentim contents i sobretot de veure la resposta de la gent, no? De que continuem fent coses que interessen i això ens fa molt feliços de que hi hagi gent que té ganes de seguir gossos. I en 18 anys és difícil reinventar-se, no? Sí, sí, sí que és complicat, però tampoc igual és una voluntat, no? Igual és... El temps passa, no? I avui ets una persona i d'aquí un any ets una altra. O sigui, l'essència possiblement és la mateixa. Jo crec que a gossos l'essència es veu des del primer disc a l'últim, hi ha algo que dius, ei, són ells, però aquest potser és com les modes, no? O les maneres de tractar les coses, doncs també anem canviant, sobretot per no cansar-nos, no? Per no repetir-nos en excés, perquè nosaltres mateixos ens sentiríem com estranys, no? Contínuament fent el mateix, perdríem molta creativitat. Corren, s'ha convertit en cançó bandera, us esperàveu això? Aquestes coses la veritat no les pots preveure mai. Sí que a vegades hi ha cançons que tens bona sintonia, dius mira aquesta cançó igual té alguna cosa especial, però no pots arribar mai a preveure què és el que passarà, perquè al final ara això és la gent que ho fa, ja no, és com una cançó que ja deixa de ser teva. I estic segur que hi ha gent que se la sap o la canta i igual no sap ni que som nosaltres. Ara se n'ha fet seves de l'IDAP per la llengua també. És algo que ens fa molt feliços, no? Que la gent pugui fer servir el que nosaltres hem fet també doncs, per tirar endavant la seva causa, la seva idea. I això realment quan passa és un regal molt gran, perquè te n'adones que bueno, igual al llarg del temps, quan no hi siguem,
quedaran aquelles engrunes, no, que queden amb el temps, no, com els grans clàssics que tenim de la nostra cultura, no.